Molt bon dia. Ambient anticiclònic és que tenim durant aquesta jornada, una situació que ens deixa ambient realment agradable. Un poquet de calor, sobretot de punts de l'interior de Mallorca, on se superen els 26-27 graus, i la resta, situació agradable, en termòmetres un poquet més frenats i aquest cel destapat, i vent, que en general bufa de manera feble. Ara després farem el repàs d'aquesta situació. Primer de tot, anem a veure quin temps han tingut aquestes darreres hores, imatges aquestes primeres que corresponen a ahir cap vespre, un cap vespre que va venir marcat per aquestes ennigulades mitjanes. Fins i tot varen arribar a caure 4 gotes mal comptades, poqueta cosa més, i durant avui vespre aquest cel s'ha anat destapant. I ja, imatges d'avui de matí mos mostren una sortida, una situació de cel més destapat, aquesta encara és d'ahir, però com dèiem, avui de matí fixeu-vos amb aquests núvols que se n'anaven retirant cap a llevant, i quedava un dissabte marcat per aquest cel pràcticament estirat. Costa avui de trobar ennigulades arreu de les illes, imatges de cel blau, i el que dèiem fa una estona, aquesta situació marítima en general molt plàcida, amb bones que no arriben en el mig metre d'altura. Una situació marítima que ha de continuar marcada per aquesta tranquil·litat, i també tranquil·litat que tindrem en el cel, aquest cel blau que veiem des d'Esporles mirant cap a la meitat de Maristela. Situació, per tant, de tranquil·litat, en temperatures, com dèiem, en general bastant agradables. Anem a veure quina és la situació i començant primer de tot cap a el llevant mallorquí. Anem cap a Artà. Fixeu-vos, aquest cel blau net de núvols i una temperatura més que agradable, ara mateix 24 graus i bufa el vent de llevant, però com dèiem, en general ho fa de manera feble. Anant cap a Menorca, cap a Mó, amb una situació també completament marcada per aquest cel destapat, temperatura lleugerament inferior i bufa aquest vent de Graial, també Menorca, ja ho dèiem, ho fa de manera molt feble. I continuem el repàs que ha passat a l'altra banda de Menorca, Ciutadella, també cels ben blaus ara mateix, temperatura de 24 graus, aquestes humitats en general en torn de 50%. Tornem cap a Mallorca, anem cap a Ciutat ara mateix, aquesta mateixa situació, ha entrat sembat amb aquest vent de llebeig i a la mateixa línia de costa, temperatura que queda frenada, 23 graus, de totes maneres, barriades d'interior arriben o superen ja els 25, fins i tot freguen els 26 graus, per tant, molta diferència depenent de la proximitat a la mà. Anem cap al sud, cap a Eivissa, situació, fixeu-vos, idèntica, cel ara mateix blau, 24 graus, i bufa tant a Eivissa com també a Formentera aquest vent de llevant, un vent que deixa una situació marítima un poquet alterada cap al litoral est. I que vam a repàs cap a Formentera, aquesta mateixa situació, com dèiem, fixeu-vos, aquestes palmeres, bufa aquest vent, però de manera molt feble, de 23 graus de temperatura. Anem a veure els valors nocturns, temperatures mínimes en general bastant suaus, bastant agradables, destaquem aquests 12 graus de mínima cap a Sant Joan, la resta entre 15 i 16 graus, per tant, aquest ambient ja més suau. Anem cap a Mallorca, aquests valors en general entre 12 i 15 graus arribaven o no baixaven d'aquests 16 cap a Esporles, però ja ho veiem tant a Santa Maria com també a Bunyola, 13 graus de mínima, Montuïri, o 14 a Manacor, Petra i Campanat. 14 també, tant a Ciutadella com a Sant Lluís, a Serenal d'en Castell, temperatura mínima més elevada amb aquest vent, com dèiem, de nord-est, que no acabava de fluixar durant aquestes hores nocturnes. Fet aquest repàs, anem a veure les imatges del satèl·lit Meteosat, qualque ennigulada, sobretot, que teníem a primeres hores, però ara, com dèiem, aquest cel destapat, qualque ennigulat cap a punts de sud i est de les Pitiuses i poca cosa més. A veure, el mapa isobàric previst per demà, una situació, fixeu-vos, marcada per aquest pantà baromètric, per tant, no hi ha diferència de pressió, i per tant, aquest vent que estarà pràcticament en calma demà, això sí, durant les hores centrals de la jornada, esperant que s'imposi sembat. De moment, per avui cap vespre, cels destapats, sí que és cap vespre hora baixa, sobretot a darreres hores, poden arribar pinzellades de núvols alts, sobretot cap a Ponent, de Mallorca, Eivissa i Formentera. A la resta continuarem xerrant d'aquest cel estirat, sense ennigulades, i el que dèiem, aquests vents de Graial, llevant, que bufaran de manera feble, deixaran qualque redol de maró, tant en el nord de Mallorca com també de Menorca, i fins i tot a punts d'escanal d'Eivissa, però a la resta xerrarem de marejol, una situació marítima més que tranquil·la,
I temperatures lleugerament superiors a les d'ahir, valors màxims que s'han de situar entre 23 i 28 graus, preferentment 28 cap a l'interior de Mallorca. Per demà, una situació marcada per un dematí, amb restes de núvols mitjans i alts que afectarien preferentment a punts de Mallorca i Menorca. Posteriorment, el sol hauria d'anar agafant terreny i tindrem una jornada en general de principi i final del dia estirada cap a Eivissa i Formentera. Temperatures que no canvien demà i el que dèiem s'imposarà, s'embat durant les hores centrals de la jornada, excepte punts d'Eivissa i Formentera, que en general tindrem aquest vent de xaloc. Anem a veure aquesta situació marítima, Mediterrània Occidental, fixeu-vos, vents que no passaran de força d'os, per tant, situació més que òptima per la navegació, amb aquest gir anticiclònic, en revoltant de les illes, direcció variable, i xerrarem de marejol amb ones de 20 a 30 centímetres d'altura. Anem a veure abans de previsió, poquet canvis, començarem setmana i més amb sol, només destacant pinzellades de núvols alts cap a punts d'Eivissa i Formentera, a la resta cel estirat, temperatures que no canvien, per tant, aquest ambient de primavera avançada. I per dimarts, aquesta mateixa situació, pinzellades de núvols alts, però en general xerrarem de cel estirat, això sí, en vista dimecres, augment de núvols mitjans, núvols alts, preferentment cap al sud de les illes, i temperatures que en vista dimecres tampoc canviaran. Així, per tant, cap de setmana marcat per aquesta tranquil·litat, marcat per qualque nuvolat, sobretot demà de matí, i poqueta cosa més, ambient suau, agradable, i aquests vents fluixos. Que vagi bé, tornem al vespre.